Per felicitar la Fundació n'hi ha molts, per potenciar l'associacionisme, per el treball que fa dia rere dia per visibilitzar a persones anònimes que fan un munt de coses que al final canvien la societat, per tot el treball col·lectiu que realitzen, per tot el treball que també fan que les entitats públiques reconeixen a les associacions, bueno, per totes aquestes coses. Ui, desitjos, pues que continuem un camí molt llarg seria el primer, i això seria el primer, un camí molt llarg, el continuar fomentant el treball col·lectiu i l'associacionisme, el continuar i equilibrar el que són els pressupostos per a que les subvencions facin que tinguem treball durant molt de temps, i després un altre que mai acabe el tema de treballar per la societat civil i junta als polítics que necessiten que col·laboren amb nosaltres. I també, algo que diré després, que deixem de tindre tanta burocràcia.